Quatre dies després de la constitució del nou Ajuntament, el govern municipal ha començat a funcionar amb la primera comissió de govern, formada pels 15 regidors convergents i la nova delegada de Salut, Cristina Iniesta. A partir d'ara, la comissió es reunirà cada dimecres per tenir un contacte més continu amb els diferents regidors. Hem volgut ja també donar la màxima normalitat des del moment de la presa de possessió i sobretot garantir que no hi hagi una aturada dels diferents temes que ja s'estaven portant a terme i que la ciutat continua en marxa i, per tant, creiem que en un període com el que ens ve ara doncs no podem estar aturats. Forn també ha anunciat que el proper 14 de juliol es celebrarà un plenari per aprovar definitivament el cartipàs municipal i el 25 que constituiran els plenaris de districte que estaran presidits pels grups de l'oposició.